invisible. Baixa, Tori, portem pastissos. Germà, que és estrany, si hi era ara fa un moment. Si no hi és, millor per nosaltres, ens menjarem el seu. Sí. Au, mengem nosaltres. No us espanteu tant, nois. Mireu, sóc jo. Ets tu, Tori. Germà! És molt bo. Ostres, m'has espantat. On t'havies ficat, germà? Tota l'estona he estat aquí, Shinzo, al vostre costat, fent servir el truc ninja de l'home invisible. Home invisible? Sí, què més? Això no és ser invisible. El que tu fas només és camuflar-te. Però es pot dir que el truc del camuflatge és ben bé com fer-se invisible. Vols dir? Doncs per què no me l'ensenyes, Tori? Què? Que te l'ensenyi? Va, digue'm que sí. Estic segur que ho faré, encara que sigui dur l'entrenament, d'acord? De fet, no és tan senzill com et penses, Kenichi. Va, vinga, sisplau, Tori. Oi, que em faràs aquest favor, que sí? Sempre el mateix, què hi farem? Bé, t'ensenyaré a tornar-te invisible. Visca, Tori! Ai! Ja està, ara ja ets tot un home invisible. Què? Vols dir que així sóc invisible? Ho seràs. És molt fàcil. Tot el que has de fer és anar sempre per la foscor, com si t'amaguessis. D'acord. Ho faig bé? Un dia ja no et veig. Ja ets un home invisible. Només et veiem la gorra, les ulleres, les mans i les sabates. Què? De veritat? És lògic. És normal que el color negre no es vegi dins de la foscor. Esclar, ara ho entenc. Bé, vaig a provar-ho. Faré una volta per aquí. Ei, vés amb compte, Kenichi. Vigila i no et passis de rosca. Ai, espero que no et passi res. Bona nit! Un home invisible! Han dit un home invisible. Que divertit. Un home invisible! Oh! Hola, com va això? Mare meva, és un home invisible! Oh no, policia! Auxili! Oh, que momaqui! Em venjaré per tot el que m'has fet. Bona nit, nois! Que m'ho maqui! Un home invisible! Ai, meu! Un home invisible! Ai, no, que em fas mal, noi! Però què fas? Fuig, em fas mal! Fantàstic, és tan divertit ser un home invisible. Iuhu! Mare! L'endemà al matí? Hola! Hola, Kenichi. Saps què em va passar? Ahir se'm va aparèixer un home invisible. Un home invisible? No em facis riure. És veritat, mira com estic de la pallissa que em va clavar. Jo el vaig veure corrent per davant de casa meva. Però què dius? Tu també el vas veure? Sí, Kenichi, t'ho juro, però ningú no em creu. Com vols que m'ho cregui? Qui es creuria una cosa tan estrambòtica, oi, Kenichi? Sí, tens raó. Jo no m'ho creuré fins que no vegi una foto d'aquest home. Ara que ho dius, és veritat. Podríem retratar-lo. Ens ajudaràs a fer-li una foto, Kenichi? Jo també t'ho demano. Sisplau, Kenichi. Oh, què? Esclar que sí, no em costa gens ajudar-vos. I tu t'encarregaràs de fer-li les fotos? Sí. Quines coses? Escolta, com és que no els has dit la veritat? És que m'ho ha demanat la Yumeko i no podia. Ara què faig, Tori? Què vols que hi faci? Jo ja et vaig dir que no et passessis. Ara ja t'espavilaràs. I ara no em diguis això. M'han dit que l'home invisible es passeja pel parc. L'atraparé. El capturarem i després el vendrem al circ. Creus que val la pena buscar-lo? No em diguis que tens por. I ara? No és per això, és que... Doncs calla i segueix-nos. Au, vinga! Ai, quina bestiesa. Mentre jo no faci d'home invisible, no sortirà pas. Què puc fer ara? Mira! Què? Un home invisible! Això no pot ser! Kenichi, fes-li fotos! Ja ho sé, però no entenc res. No em puc El creure. ninja de les boles de pintura! Té!
però ara ja sabem que algú movia els guants i les sabates com si fossin titelles per fer veure que era l'home invisible. De totes maneres, ara tothom pot comprovar que tu i jo no ens havíem empescat cap mentida. Gràcies, Kamumaki. De res, Yumeko. A tu també, gràcies, Kenichi. Ets un fotògraf excel·lent. Home, gràcies a Tori. Què et passa? Què? No, perdona, no em passa res. Ai, quasi l'han vist. Ai, espero que així tothom s'oblidi de l'home invisible i que en Kenichi es penedeixi ben bé de tot això. Està vist que les tècniques ninja amb poc entrenament porten molts maldecaps i embolics. Ni.